El director general de Endesa Balears, Ernesto Bonin, ha volgut donar un missatge de tranquil·litat avui a Formentera. El subministrament elèctric està garantit per als més de 7.000 usuaris que es beneficien d'aquest bonus. Això sí, a partir d'ara caldrà veure com es financia. De cara als clients no canvia res. El bonus social segueix vigent, se seguirà aplicant i, en tot cas, hi ha un tema de com se financia aquest cost. Però de cara al consumidor i a la gent, que no passi cap pena, que segueix igual de vigent. O sigui, és un tema més de com se distribueix la financiació del mateix. S'haurà de reformular, doncs, qui i com se'n fa càrrec d'un descompte que fins ara ha costat 200 milions d'euros i que l'administració haurà de pagar les elèctriques. Paral·lelament, a la reunió mantinguda del Consell, també s'ha tractat la problemàtica amb l'estació elèctrica de l'illa. Les tasques de manteniment fan que s'engegui la turbina, generant malestar entre els veïns de la zona. Ara fum no en tenim. Ara tenim molt de renou i vibracions, però bueno, les vibracions les tenim sempre. El que sí que és veritat que ara, no sé per què, aquest any s'ha pogut apreciar una mica més. La solució a aquests problemes, a més de la millora i renovació de la turbina, passaria per la creació d'un tercer cable que uneixi la menor de les Pitiuses amb Eivissa. La data per a que estigui enllestit seria cap al 2019, però la tramitació d'aquest projecte i el de la millora de la turbina han d'aprovar-se per part del Ministeri.